Enguany, el triatló Tuna Reis-Balcegó va comptar amb una novetat. A la distància olímpica de 1.500 metres de natació, 40 km en bicicleta i 10 km de curs a peu, es va afegir la distància sprint amb 750 metres nadant, 20 km en bicicleta i 5 de curs a peu. Hi van participar atletes de renom internacional i internacional com Albert Parreño i Eva Guti, que es van endur el triomf en la distància olímpica. Bueno, he disfrutat moltíssim perquè l'atmella és diferent a lo que podem veure aquí a Catalunya i a part el circuit de ciclisme se'n va cap a la part interior i també és molt recomanable. La veritat és que potser l'únic punt és que fa molt de vent i és molt més dur que altres circuits, però és un triatló diferent, molt més dur que la mitja, però molt maco per acabar-lo. Segons els organitzadors, la prova va ser un èxit i situa l'Ametlla de Mar com un municipi de destinació esportiva. En el nostre, bueno, el plantejament que es fa aquí a l'Ametlla de Mar amb el grup Balcegó i amb el tema de la dinamització esportiva aquí de Terres de l'Ebre en general, doncs és aportar cada vegada doncs, noves disciplines esportives que vinculen doncs, molt la natura, vinculació al mar, etc., que esperem doncs, cada any doncs, poder anar incrementant tant en número de proves com en número de participants. En la modalitat sprint, els guanyadors van ser Pol Sanabra i Núria Florencio.